Ferran era uno de esos que no te dejan tirado. Ni a 8.000, ni a 7.000, ni a ninguna altura. He pujat 13 de les 14 muntanyes més altes del món. Només me'n falta una. L'Everest. Arribo al Nepal amb la intenció de pujar a l'Everest. És la sisena vegada que ho intento i la meva il·lusió és pujar-ho sense oxigen, tal com va fer el Peter Habler. Not enough oxygen goes into your brain. The function of the blood circulation is limited. The danger of getting frostbite. Ostres, que dolor. Toes, nose, ears. Estamos hablando de 8.848 metros. 150 metros más arriba ya no hay ninguna capacidad de oxígeno. No hay nada. Tan solo el 1% de todo el mundo que sube a la cumbre del Everest lo hace sin oxígeno. El 1. Nuestras familias han sufrido mucho, pero ellos veían nuestras caras de felicidad y lo que hacíamos. Entonces lo entendían y lo entienden. No me jodas, ponte la botella de oxígeno como te dicen. Ahí está. Le acabo de inyectar dexametasona al Sherpa. A ver. Oh, boy. Vamos a cerrar. Es tracte de sentir satisfacció per l'esforç que has fet, perquè la satisfacció és el sentiment més proper a la felicitat. I'm sure Ferran will make the summit.